Sardanes a la plaça de l'Ajuntament aquest dissabte 10 de setembre del 2016 amb motiu dels actes de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. Un acte que ha comptat amb la participació de la Cobla Ressò i que ha estat organitzat per la Regidoria d'Entitats, Cultura i Festes de l'Ajuntament d'Esparreguera i la secció sardanista de La Passió. No sé qui més que ensenyava, no? Les sardanes, sí, tu la tens.